aquestes, com que van, que es veu que són de dia, vol dir que és de divendres ara al dematí. Les cames. Les cames, que encara que sigui tan pomposa i florida, aquests pantalons i aquestes mitges, són cames d'home. Perquè hi van vestits així, tot, molt mudats d'aquesta manera, i els bombatxos són de molts colors diferents, ben estampats. Aquestes cases que hi ha aquí, al darrere vostre, expliquen que a Esterri hi havia una casa que es deia Casa Tomàs, que fora aquesta, que ara és partida, una casa allà al pont, que aquell color de la terra era que un any va ploure fang, que com passa de vegades ara, els cotxes els veus plens de fang, doncs allò. Per exemple, aquest és una era, la següent, l'altre, tota aquesta cosa són eres. Algú et dirà el paller. Doncs l'era es composava d'un paller a dalt, que es pujava amb un pujador, i a les corts del bestiar hi havia les vaques, les mules, les egües, els pollins, això. I després hi havia un pati, que era el batedor, que segons com seria allò, allò estrictament és l'era. Sí, el que dèiem nosaltres, l'era, sí. Però després es diu l'era al conjunt. D'entre que entres de fora a la porta de l'era, entres a l'era i entres al batedor, a l'era... Això és el conjunt? Sí. Quan, amb unes cordes que penjaven i estaven lligades així, quan se carregava, arribaven al prat, a l'herba seca, muntaven el calaix. Aquí, cada punt d'aquí del quadre aquest, hi havia uns punts per enganxar els camps, que eren les cordes aquestes que baixaven de... Hi havia dues barres, s'estacaven al bast, i feia un quadre així. I aleshores, els camps aquests s'enganxaven a dalt, quan estaven ja preparat, aleshores començaven a agafar herba i posar-la així per sobre, es posaven un mocador al coll perquè no els hi piqués, perquè l'herba de la tarda, després de passar migdia o quan carregaven, picava molt. I estirar, espera les vores, estirar així. Però el producte del Pirineu comercial, durant no sé quants segles, jo no se sap, cap al darrere no se sap, però segur que molt, molt, molt antic. Doncs era la producció de matxos i mules per als llocs diferents, per al transport, per l'agricultura, per llaurar. Sa mare la pentinava amb una pinteta d'or i sa tia els hi esclaria els cabells de tots en tots. Ai, amorosa Anna Maria, robada